abans de lliurar el Premi Extraordinari. Jo soc Lluís Colomines, cap de continguts de l'ACM i director de la Fundació Transparència i Bon Govern Local. Primer de tot, agrair a la Direcció General, a IDUSCAT i a ARCA que ens hagin pogut donar aquest petit espai en els Premis Smart Challenge d'aquesta edició, de la sisena edició, i també felicitar a tots els finalistes, els 10, i especialment els guardonats. Per què som aquí? Bàsicament perquè compartim objectius tant amb la Fundació IDUSCAT com amb ARCA i, evidentment, l'Associació de Municipis, igual que Micropobles. El que pretenem és que allò que abans dèiem fa anys, l'equilibri territorial, i que ara diem l'equitat territorial, la puguem aconseguir en un territori tan asimètric i amb tantes necessitats diferents com tenim al nostre país. De fet, la capacitat de transformació de les eines tecnològiques avui i la capacitat d'adaptació als diferents reptes és molt superior al que ens passava fa 15 o 20 anys quan parlàvem de carreteres i de telefonia i de línies elèctriques. Bé, només dir-vos, per acabar aquesta breu intervenció, que des de l'ACM estem en la Fundació que dirigeixo, estem tirant endavant també un projecte que es diu Arrelament, des de fa 2 anys, per combatre el despoblament, i que aquest darrer trimestre convocarem ja 3 projectes pilot que seleccionarem i que van en la mateixa línia de buscar serveis a les persones innovadors al nostre territori. I també felicitar-nos perquè aquesta setmana la Comissió Interdepartamental contra el Despoblament del Govern de Catalunya ens ha encarregat un grup de treball en què hi som juntament amb Micropobles i amb ARCA fer el document base per començar l'agenda rural de Catalunya. I per tant, a nosaltres també ens omple d'orgull poder-hi ser i poder compartir aquesta experiència que de ben segur beneficiarà a tothom. Res més, li passo la paraula a la vicepresidenta de Micropobles.